Una jornada en la que también tenemos que felicitar al grupo de teatro del Pinós y al Pinós en Anem, a este municipi de l'interior de la província d'Alacant. Es viu bé, es menja molt bé i es veu molt bé, tenen molt bons vins, de veres, no és cova, és que és de veres. Molt bona gastronomia al Pinós. I en el Pinós està ja Joan Lluís perquè el grup de teatre està d'aniversari i hem volgut acompanyar-los. 25 anys, bodes de plata del grup de teatre del Pinós. Joan Lluís, primer la faena i després a degustar la gastronomia pinosera. Però lo primer és lo primer. Contamos des del Pinós. Bon dia. Bé, companys, estem, mira, enmig d'un assaig en el Pinós, hem vingut fins a l'auditori del Pinós, mireu, ara anem a veure, i se n'hem vingut fins a l'auditori per un moment especial, perquè, bueno, disculpeu, jo ja me n'entre així a molestar, disculpeu, bueno, companys, com es dia, estàvem en l'auditori del Pinós, tenim així, Xavier, per favor, mos acompanyes, sí. Bueno, vos acompanyeu tots, vos he parat ja tots, però és que, bueno, és que l'ocasió ho mereix i avui serem vingut intercomarcal, companys, perquè, bueno, este dissabte, bueno, no ho conte jo, ho contes tu. El que tu vulguis, pues este dissabte es commemora el 25 aniversari de Taules Teatre i és el Dia Mundial del Teatre. Dos en uno. Tot. Tota la volta. Tota la volta. Bueno, tenim amb nosaltres a Xavier Monzó, que el coneixereu de sobres. I, bueno, quina obra és la que anem a representar? Noche de perros y girasoles, que és la que se va estrenar la primera que va fer Llorich fa 25 anys, en les dues versions, Ni de gossos ni girassols, Noche de perros y girasoles. Com se va estrenar en castellà, pues, avui, que fa els 25 anys, també la fem en castellà, encara que buscarem la versió valenciana també. Xavier, 25 anys apostant pel teatre, 25 anys apostant pel teatre en Alacant i també pel teatre en valencià. És important. Sí, el Llorich barregem el valencià i el castellà en les muntanyes, alguns van en les dues llengües, però sí, l'important és estar ahí, continuar i treballar, i vinga tots els dies, assajar, disfrutar dels assajos, perquè si no és impossible, i després pues, fer gaudir al públic. Això és important. Per això ho fem. Bé, i grans projectes que també han eixit des de, no simplement, o sigui, projectes teatrals, però també projectes que han implicat, no?, al Pinós, com a espai escènic. El Pinós, per nosaltres, és l'espai escènic. De fet, un dels grans mèrits, entre comites, que no està bé que ho diga jo, de Llorich, és haver descobert la cantera com a espai teatral. I, desgraciadament, ara estem un parell d'anys que no anem a representar per la complicació que tenim, però que estem esperant que es vacune tot el món i que estiguem ja en el 70-80% de vacunats per tornar a la cantera i fer el nostre festival grecollatí tots els estius. Bueno, és un festival magnífic, però que han passat magnífiques obres, grans actius, grans actors, grans directors i directores. Jo voldria destacar, perquè sempre estem parlant de cultura segura. Important l'aposta per la cultura. Sí, a veure, una de les coses, la gent té que respectar molt bé tot el de la pandèmia, les mesures de seguretat, que en els teatres són, jo crec que són els espais més controlats. Més controlats, perquè no té ningú ni davant ni darrere ni al costat sentat el que no siga nucli familiar. Van en mascareta, no se parla, No hi ha contacte, no pots tocar. No, de fet, al final no deixem que es queden a saludar els actors i les actrius, que és lo que, però bé, és un espai segur i poquet a poquet pues, anem a veure si recuperem, perquè la gent és que tot en casa i tot en vídeo. Ja ho necessitem, ja. Això ja fa falta. Necessitem aquest contacte, has d'aprofitar d'actors i actrius que les tinc així, que les han molestat en aquest moment. En el teu permís, parlem. No, bona neu, vingueu que va així. A veure, què suposa per a vosaltres el fet de participar en aquest aniversari, per un costat, i com no també el fet de fer teatre en aquesta situació en la que estem gaudint? Qui parle? Ara. M'ha tocat. T'ha tocat, és que vas de roig, estàs al meu costat. La veritat és que un plaer participar, poder estar aquí en esta data important per a Llorich. I bé, i amb ganes ja també
de fer-la i de posar-la damunt de l'escenari, perquè ha sigut un muntatge complicat a l'hora d'assajar. Es va agafar, van començar en el confinament, doncs des de casa, cadascú en el seu ordinador connectats fent els assajos, després van tornar, de nou altra volta la cosa es va complicar i van tornar d'aquella manera. I bé, ara ja, això, enganetes de que vega la llum, de que a veure què tal el resultat del dissabte i com és la rebuda per part del públic. Jo he vist un boquet, i les dic que és excel·lent, que heu de vindre, l'heu de veure, que ho fan meravellosament. Jo els he molestat, però abans estava ahí entre les pates i jo ho he vist tot. Què espereu, d'alguna manera, per a poder mostrar? De què li podeu dir a la gent perquè vinga? De què es tracta l'obra? Bàsicament, així, a dos pinzelladetes. Sí? M'ho dieu? Vinga, va. Pues es una trama sí. En la que, bueno, surge la duda entre los dos personajes de quién dice la verdad, quién dice mentira, qué dice la mentira, y sobre todo jugar con el público, a que ellos también durante una horita estén pensando en disfrutar en la obra de nosotros, de cómo hacemos la obra, pero sobre todo que piensen, les hagamos pensar quién es la buena. ¿Qué ha pasado ahí? Sí, sí. Sí, sobre todo que desconecten de todo esto que está pasando a nuestro alrededor y que disfruten un ratito de algo diferente y piensen algo diferente de lo que está pasando en la sociedad y con nosotros, pues con sí. El tema COVID. Es importante, ¿no?, que la cultura y poder participar. Sí. Y, bueno, como habéis vivido estos meses, nos han insinuado ahí ya un poco esta relación, ¿no? Y ahora que ya se lleve a cabo... Nada, pues hemos estado atrasándola prácticamente desde el principio por todos los brotes y las olas que ha habido. Y, como comentábamos, hemos estado ensayando online a través de... Bueno, como le ha tocado a todo el mundo, ¿no? Hacer... Uh-huh. Ahora ensayos o trabajo desde casa y acostumbrarse a estas tecnologías. A trabajar. Virtualmente. Y este momento, porque después de todo, y con esto acabamos, después de todo este momento de virtualidad, ¿no? El hecho de poderos encontrar y participar de un proyecto como este, bueno, lo habéis vivido, me imagino que de manera intensa. Bueno, hemos ensayado 3 veces. ¿Cuál? Con esta. Con esta es la... En este año... La cuarta vez que nos vemos este año, ¿eh? O sea, ha sido... Físicamente. Físicamente. Sí. Bueno, pero... Bueno, yo me imagino de que lo estáis disfrutando muchísimo, sí. De que lo vais a disfrutar mucho más, de que los espectadores y espectadoras doncs, han de veure ese esforç que està fent, bueno, en este moment, Lloric Teatre, per a mostrar este treball després de... tota la situació que hem fet i que gaudirem moltíssim, que ens farà alliberar-nos, com ens han comentat, d'esta situació, no oblidar-nos i gaudir també i reflexionar i pensar de tot el que passa. Moltíssimes gràcies als tres, moltíssimes gràcies, Xavier. Esperem que vagi molt bé i enhorabona per aquests 25 anys. Moltes gràcies. Estarem preparats per a 325 i ja sabeu, en tots els pobles, demaneu-la que nosaltres vol la fem en el teatre dels pobles. Ahí estarem. Important el teatre, la cultura, els pobles, com diu Xavier, que necessitem també. Companys, nosaltres es quedem així, averiguant què està passant i tornem la connexió.